Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Esta paciente de entrada tiene una poliquistosis hepática, que es una enfermedad rara, es una enfermedad genética, y que son los síntomas los que determinan la indicación del trasplante hepático. És l'octubre de 2021 i és la una de la matinada. Soc a un quiròfan del Clínic assistint a un trasplantament de fetge. Qui parlava ara era la doctora Gillian Fundora, que juntament amb la doctora Joana Ferrer i la resta de l'equip mèdic porten a terme una hepatectomia, que és l'extracció del fetge malalt. Quan hagin acabat, arribarà un altre equip per fer l'implant del fetge nou. De moment no sé gairebé res de la pacient, només que té una poliquistosi hepàtica, una malaltia rara que, entre altres coses, ha fet que tingui hepatomegàlia, un fetge excepcionalment gros. Totalmente. Has llegado un poquito después, pero si la ves tumbada, como un embarazo. Ara mateix la pacient només és un cos que no puc veure perquè està cobert amb un llençol quirúrgic i envoltat de professionals mèdics. Però fa només unes hores aquesta pacient estava a punt de dinar amb el seu marit quan ha rebut una trucada de l'infermera pretransplantament. La trucada, que feia molts mesos que esperava i que comença el procés que li salvarà la vida. I just el dia que em van trucar, estava entrant a un restaurant. De fet, ens estaven donant la taula i jo el telèfon i jo fent-li al meu marit, espera, espera. I clar, ja estàvem a punt de dinar i em diuen, Xènia, que hi ha un òrgan, vine. Clar, i la cosa és que és molt ràpid, o sigui, és tot molt ràpid, eh? Vull dir, no et dona temps a processar-ho tot. Clar, arribem, ens truquen a les dues, me'n recordo que havíem de passejar els gossos, perquè, clar, pobres, vam dir, hosti, tan rato, no? Si m'operin o no m'operin, és molt rato pels gossos. Treu els gossos ràpid, agafa el cotxe cap al clínic. D'aquí un mes i mig, quan s'hagi recuperat de la intervenció, la visitaré a casa seva i sabré com és la seva nova vida, quins problemes té i quines són les seves esperances i les seves pors. Clar, la meva por, hi ha una imatge que sempre em venia abans del trasplant, o sigui, tota aquesta època que he estat amb llista i tot, que era el moment de que entres a quiròfan i et despedeixes de la família. O sigui, a mi això m'angoixava molt. Jo sempre deia, si em moro en el quiròfan, tampoc m'enteraré. Clar, els que s'enteraran són els de fora, no? I el moment de despedir-me, allò d'arribar a la porta, saps que l'enfermera et diu, ja no podeu passar... Això sí que m'angoixava molt, de què dic, algú tan tonto com què dic, fins després, adeu, això sí que m'angoixava. És la Xènia Lara, i aquesta és la seva història. Historial Clínic, un podcast escrit i presentat per Adam Martín, produït pel projecte Portal Clínic. Sí? Hola, sóc l'Adam. Hola. Hola. Puerta abierta. Hola. Hola. Què tal? Hola. Ai, ara et poso cara. Molt bé. Com estàs? Fem un exercici. Avui he vingut, m'has rebut, m'has obert la porta, hola, tal, no sé què. Val. Si això hagués estat fa 2 mesos, per exemple, com hauria estat? Què hauria passat quan jo hagués entrat aquí? Primer de tot, que jo aniria amb roba més ampla, perquè, vull dir, clar, 17 quilos més, pues, aniria amb roba més ampla, perquè si no, bueno, jo em sentia incòmoda, saps, de que se'm veiés tanta panxa. I primer això, o sigui, estèticament això. Clar, una persona molt menys àgil, vull dir, tothom m'ho diu, se'm nota molt l'agilitat i la facilitat de moviment que tinc. Per exemple, jo sabia que si jo havia de fer alguna cosa, per exemple, rebre't, no, a tu, doncs jo ja hagués planificat tot el dia per estar descansant al matí i després, pues, lògicament, rebre't a tu i després seguir tot el dia descansant. O sigui, la meva activitat del dia es limitava a una activitat al dia, no més. Realmente el hígado no funciona mal, o sea, está todo sustituido por quisto. Ese hígado que has visto, la función hepática es una función hepática normal, porque tiene volumen, o sea, tiene parénquima hepático sano. Pero es tal el crecimiento que tiene, es tal que, claro, le imposibilita, la calidad de vida está totalmente condicionada por esto, es como si tuviera un embarazo, digamos. Entonces, todo, o sea, no pueden andar bien, la digestión es lenta porque el estómago está comprimido, tienen problemas intestinales de todo tipo, no pueden trabajar por el peso que supone esto. Veies això, o sigui, he tingut episodis que m'han limitat molt, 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 o sigui, que em passava els dies al sofà i d'aquella manera, o sigui, d'urgències al sofà i de, saps, i del sofà a urgències, ofec, si m'ofegava,
ja tenia períodes que m'ofegava fins i tot parlant. És això, o sigui, pujava un tram de 4 escales i m'ofegava. O sigui, ja havia d'estar mitja hora per recuperar la respiració. I tot això era per què? Vale, doncs perquè tenia una hepatomegàlia, que és... O sigui, bueno, la meva malaltia el que fa és que fa com quists, que és... Bueno, és pues això s'ho omplen de líquid i això pues, va generant un volum i bueno, en el meu cas és poliquistosi hepatorrenal que afecta el fet, bueno, els ronyons i el fetge. I és això, i el fetge pues, amb els quistes aquests pues, es comença a fer gran fins al punt que clar, tens tal ocupació a la panxa, diguéssim, que... Bueno, que és això, si no és que el meu fetge funcionés malament, sinó que era per l'ocupació que tenia, diguéssim. Una persona del tamany de l'alçada i de l'edat de la Xènia té un fetge aproximadament d'un quilo i ella tenia un fetge que era de més de 10 quilos. Per tant, tenia una cavitat abdominal completament ocupada pel fetge amb un desplaçament de tots els òrgans abdominals cap a la pelvis. I realment era una situació d'aquestes espectaculars. M'has dit que tenies fotografies? Sí. De les ensenyes? Sí. Són fotografies de com estaves tu? De com era jo abans i com estic ara. Clar, perquè això el doctor m'ho ha explicat una mica, però clar, això no... Una cosa és imaginar-t'ho, l'altra cosa és veure-ho, no? Mira, aquesta era la meva panxa abans. Clar, ja... Sí, ja ho veus. Que ja quan et explicava tot allò dels símptomes, doncs et pots imaginar. Clar, bé, clar. Estàs embarassada, però des de dalt. Exacte. O sigui, no sí, la pensava. Sí, exacte, sí. Totalment. És com si estiguessis embarassada just a sota els pits. Des de, no? Sí, des de sota els pulmons, diguéssim. Mare de Déu. Sí. Mira, bueno, ja l'ara t'ho puc ensenyar. Que ara que estic superorgullosa de l'ara. I encara em queda, eh? Mira, això és just quan vaig sortir de l'hospital, que clar, tenia encara inflamació i tal, i això és fa 2 setmanes, vull dir que clar, va evolucionant també, es va desinflant tot, no? I sí. Clar, el tema estètic també és un què, eh? Vull dir... Tu diràs. Sí. La Xènia és una pacient que em van remetre d'un altre hospital, és una pacient jove, suposo que ella podrà dir, és psicòloga, està en una època professional d'inici de la seva carrera professional, però tenia una malaltia hepàtica, familiar, una malaltia d'aquestes que hem comentat al principi que són rares, és una malaltia que es diu la poliquistosi hepàtica i renal, i que això li impedia fer activitats normals i conciliar objectius normals a la vida, com poder treballar, poder tenir una activitat física normal, inclús el tema de la maternitat també es veu afectat per això amb una dona jove que hem comentat que són casos, no?, poc freqüents però que existeixen. És el doctor Jordi Colmenero, patòleg de l'Hospital Clínic i metge de la Xènia. Fa 23 anys que està especialitzat en el fetge i d'aquests fa 13 anys que es dedica a trasplantaments. Una de les seves feines és avaluar quin pacient és candidat a un trasplantament. I en aquell moment doncs, va venir, se la va valorar i se li va dir que era una candidata a trasplantament. I això suposava doncs, una ruptura molt important en la seva vida. Què em passa pel cap? Que és que és el que et dic, que com que és un procés llarg, o sigui, per mi no és l'impacte no és el dia que et diu, no, que el Jordi em diu ja no hi ha un altre remei, hem d'anar a llista i, no, i ja està. Que l'impacte no és aquest dia. O sigui, per mi l'impacte comença pues, el dia en què a l'Hospital del Mar jo pensant-me que tenia una malaltia que només afectava els ronyons, no, i que em podia donar alguna complicació al fetge, però no sé qui m'imaginava, però sense més, no? Doncs que em diuen que m'han de fer la derivació al clínic amb una unitat de trasplant hepàtic. Això és el dia que és un impacte brutal. La Xènia tenia una situació amb una malaltia que sabia que a un plaç de 5-10 anys tenia unes possibilitats de mort molt altes, però a 3 mesos, 6 mesos, no era una mortalitat imminent. I sabia que la cirurgia li provocava transitoriament un increment del risc superior al de la seva malaltia. Però no a 3 mesos o a 6 mesos, però sí a 5 anys, el trasplantament per ella era la millor estratègia en quant a supervivència. Morir, clar, a veure, sí, en el moment que el Colmenero em diu si no fem el trasplant pot haver-hi complicacions greus i que haguem de córrer, home, no li pregunto directament, no?, si em puc morir, però... Entenc, o sigui, que, no, que el fetge és tan gran que està pressionant tot, no, i que comprimeixi una artèria o una vena o algun òrgan i que sigui, no, i que hi hagi un risc vital. Jo això ho entenc, però clar, no,
o sigui, això és una mica suposició de les seves paraules, però no li pregunto, no li he preguntat, no he arribat a preguntar-li directament, i si no m'opero? Perquè jo ho, o sigui, jo ho tenia clar, que tard o d'hora arribaria un trasplant, i això ho tenia clar. Aquesta pacient és jove, no? És 33 anys. 33 anys. Quant de temps portava esperant un trasplantament? Des de marzo, jo, esperando. A nivell quirúrgic, és la complexitat és extraordinària. Els cirurgians, quan han d'enfrontar un fetge d'aquest tamany, i això pot portar problemes a la mobilització de grans vasos sanguinis i problemes operatoris, requereix cirurgians molt experts. Habitualmente nosotros hacemos la hepatectomía como lo he hecho, preservando la vena cava. O sea, vamos cerrando y preservamos la vena cava. Pero cuando tienen el hígado tan grande es de mucho riesgo. Además de que el corazón no tolera estos movimientos que hacemos, tenemos que quitar el hígado con la vena cava, porque es tal el tamaño que tiene el hígado que no podemos sacarlo sin la vena cava. Y esto supone que se haga la técnica clásica. Esta técnica fue la que se describió al inicio del trasplante. El primer trasplantament de la història en una persona el va fer el doctor Thomas Starzl, l'1 de març de 1963, al Veterans Hospital de Denver, Colorado. El receptor va ser un nen de 3 anys amb una malaltia congènita que va rebre l'òrgan d'un altre nen que havia mort d'un tumor cerebral. El pacient només va sobreviure 5 hores, però aquella intervenció pionera va obrir les portes a una tècnica que ha salvat centenars de milers de vides. A Catalunya i a Espanya, el primer trasplantament de fetge es va fer el 23 de febrer de 1984 a l'Hospital de Bellvitge. Els doctors Eduard Jaurrieta i Carles Margarit van fer un trasplantament d'òrgan a Juan Cuesta, un pacient de 50 anys que havia estat diagnosticat d'un tumor de fetge l'any abans. Segons dades de l'Organització Catalana de Transplantaments, l'OCAT, el 2021 els hospitals catalans van fer prop de 1.063 trasplantaments. L'Hospital Clínic en va fer 239, dels quals 54 corresponien a un trasplantament de fetge. El procés és complex i, per llei, totalment transparent. Comença quan l'especialista determina que el trasplantament és el millor tractament possible. Primer, el que s'ha de fer és passar un comitè de trasplantament. La decisió de que una persona entra o no en una llista d'espera és algo que no pot decidir un metge només, sinó que és una decisió col·legiada per dir que sí o que no. El número d'òrgans que hi ha és limitat. Tenim una obligació moral i ètica de donar un màxim aprofitament a aquests òrgans. Per tant, també es requereixen uns mínims de supervivència esperada després del trasplantament. Això ho decideix un comitè de trasplantament i aleshores en aquell moment el pacient es posa en llista d'espera. I aquí tenim un altre problema. Com ordenem els pacients en llista d'espera? Evidentment, per ordre d'entrada, que és algo que s'havia fet en el principi de les èpoques del trasplantament, es va veure que era poc just i poc equitatiu. I el sistema, en els últims anys, el que es fa és ordenar els pacients per gravetat. S'ordena els pacients de manera que intentem que ningú no es quedi pel camí, que tothom pugui acabar accedint a un trasplantament, i això vol dir que el temps d'espera no compta, que si tu arribes molt greu perquè malauradament la teva malaltia s'accelera, passaràs davant de gent que porta esperant un temps, però tot amb el propòsit d'aconseguir que tothom accedeixi al trasplantament, es pugui trasplantar i tingui una oportunitat de tirar endavant. I a partir d'aquí, ara aniré per amb el metge. Quines complicacions pot haver-hi? Poden haver-hi complicacions, a veure, relacionades amb les anastomosis que fem. Aquí la més perillosa és l'anastomosi de l'artèria. L'anastomosi, per entendre's, és connectar-ho, eh? És connectar la vena del donant amb la vena del receptor, l'artèria amb l'artèria i la via biliar amb la via biliar. Val? Però bueno, s'ha de tenir en compte això. Sempre fem ecografies de control en el postoperatori per comprovar que els fluxos està tot bé. I després també poden haver-hi problemes amb la via biliar. Això des del punt de vista tècnic. Després hi ha un altre tipus de complicacions mèdiques que diem, tipus, per exemple, infeccions, pot haver-hi rebuig també, que per això es dona tot el tractament immunosupressor. Poden haver-hi complicacions mèdiques tipus pneumonia. També depèn molt de en quina... És a dir, com arriba el malalt al trasplantament? Si és un malalt que ve de casa o ve un malalt que està ingressat per algun altre tipus de complicació? Qui parla ara des del quiròfan és la doctora Joana Ferrer. La seva feina i la de la doctora Fundero ja s'ha acabat. El fetge s'ha extret amb èxit i l'equip que farà efectiu l'implant de l'òrgan nou, amb el professor Juan Carlos García Valdecasas al capdavant, ja ha començat la seva part. Són
quarts de 3 de la matinada. Sí, estem fent la vena porta. Aquesta reporta el flux de sang que ve molt pel budell prim. I la vida d'aquesta pacient a partir d'ara, un cop estigui recuperada, com és? És a dir, si no fa complicacions importants, es recupera perfectament i fa vida normal i corrent. S'ha de medicar per sempre, això sí? Sí, sí. Bueno, per sempre, amb la immunosupressió, ara s'està... Però bueno, sí. O sigui, això sí que s'ha de tenir en compte. Número de pastilles al dia. És que els canvis de medicació, o sigui, de visita a visita, perquè els tres primers mesos, o sigui, tu surts amb molta medicació de l'hospital, moltíssima, moltíssima, et puc dir... Bé, és que, mira, just aquest matí ho he guardat. Espera't, eh? Potser surts... Amb el doble, que això, amb el doble. Què deuen ser? No sé, 20 pastilles? Això que et portes aquí, és un pastiller. És un pastiller? Sí. I hi ha la medicació de cada dia posada aquí. Cada dia? Aquesta és la d'un dimarts. Exacte, sí, sí. O sigui, aquesta de dimarts, per exemple, és 1, 2, 3, 4, 2 mitjos, 6, 7, 8, 9, 10. Sí, 10 pastilles. I hi ha dies que n'hi ha més. Sí, i n'hi ha dies que n'hi ha dues més, sí. Hi ha molts trasplantats que porten 20 anys trasplantats amb dosis mínimes de medicació. Hem de recordar que el trasplantament de fetge en comparació amb altres òrgans requereix molt menys medicació. Lo ideal, per lo que m'han dit, és una pastilleta al dia. Però, clar, aquesta pastilleta té unes implicacions, perquè, bueno, té uns efectes. En el meu cas, clar, jo haig de conservar els meus ronyons com sigui, o sigui... com sigui, perquè aquesta malaltia, clar, m'han solucionat el fetge, però els meus ronyons segueixen, no?, amb tot el procés. I clar, si no els cuido, doncs el meu destí és un trasplant també de ronyó. El mecanisme és el següent. O sigui, el mecanisme és un mecanisme coordinat de diversos equips. Per una part, hi ha tota una feina de coordinació que està... amatent per identificar els donants, els possibles donants, les possibles morts que es puguin produir. Per tant, contactar amb la família, la legislació espanyola diu que tots som donants mentre no es demostri el contrari, però, òbviament, sempre ha d'haver-hi l'aprovació familiar. Pensem que això afavoreix la donació i que només ha de ser donant realment qui realment, quan la família manifesti que el potencial donant no tenia res en contra. Una vegada coordinació, parla amb la família i el consentiment, s'avisa primer a un equip quirúrgic que anirà a fer l'extracció i visualitzar si aquell òrgan en un principi serveix, perquè sobre el paper pot ser un excel·lent donant, però després quirúrgicament, quan obren, es poden trobar coses inesperades, tumors o algunes situacions que impedeixen la donació de manera efectiva a nivell tècnic. Després hi ha un altre equip, que és l'equip dels hepatòlegs, que el que fem és avisar a la donant, en aquest cas, i diem, eps, hi ha un potencial donant, has de venir cap a l'hospital, hem de començar a fer una preparació preoperatòria, fer una reserva de sang de cara a la cirurgia, preparar-ho tot. Mentrestant, hi ha un altre equip, que és l'equip quirúrgic que no ha anat al donant, que es posa en marxa per fer tots els preparatius quirúrgics. Aquest equip també és molt important. Amb els anestesistes es posen en marxa per establir una hora a la que es pot començar la cirurgia. Llavors, pel que estic entenent, hi ha una part d'aquest procés que es podia aturar, perquè si es valora aquest fetge i es diu que no és transplantable, tot això s'atura. Exacte. I tornem enrere una altra vegada. Això, si, tot, si el donant no serveix, hi ha una veu que diu paren les màquines i tornem cap a casa i tornem a començar. Clar, m'havien trucat dos cops prèviament, perquè això és una altra cosa que la gent no sap, que és que tu et truquen, però et diuen, Xènia, hi ha un òrgan que pot ser, o sigui, un fetge que pot ser per tu, no? Però falta les teves proves, o sigui, t'han de fer una sèrie de proves prèviament per saber, bueno, ara amb el tema de Covid, que no tinguis Covid, però a part d'això, doncs que tu tinguis una condició física com per poder fer-te un altre esplant i que surti bé. I a part d'això, doncs, tot el, no, el del donant, doncs, han d'extreure l'òrgan i fer una sèrie de proves que aquí ja me pierdo perquè no sé què li fan. No? Però bueno, al final és l'òrgan és per tu o l'òrgan no serveix. En el cas del fetge, el que mirem fonamentalment és, primer, el grup sanguini. El donant i el receptor han de ser del mateix grup sanguini. En segon lloc, hi ha un tema de tamany. El fetge és un òrgan molt gran que ha d'entrar dintre de la cavitat abdominal i, per tant, ha d'haver-hi certa concordància de pes i talla entre donant i receptor.
es pot entendre que una persona de 1,55 i primeta de 50 quilos no podrà rebre el fetge d'un jugador de bàsquet de 2 metres que farà gairebé 2 quilos i que no li cabria ni en posició vertical dintre de l'abdomen. No? I el tercer punt, que és diferent a tots els altres òrgans, és que no cal que fem un match immunològic. Així com amb el ronyó i amb el cor és molt important fer un match immunològic, nosaltres aquest match immunològic de certes molècules de la immunitat, aquest no l'hem de fer. I això ens facilita moltíssim la decisió. El primer fetge que sigui compatible per grup sanguini i per tamany pot anar al primer de la llista, el que tingui més necessitat. I clar, això m'havien trucat 2 cops, que el primer cop... O sigui, ja et van avisant, eh? Tu tens una infermera de pretrasplant, que això està superben organitzat, que bueno, en el meu cas era la Eva i la Mariona, que et van trucant. I clar, ja m'havien trucat el primer cop. Uns dies previs m'havien dit, Xen, ja estàs la primera de la llista, ja difícilment baixaràs molt de la llista, tal, mòbil, saps? Atenta al mòbil. I clar, el primer cop sí que és com... t'agafes com... O sigui, no reacciones, et truquen i et diuen, però ho has entès tot? Sí, vale, escala tal, no sé què. Vale, i no reacciones, no? I de fet, jo me'n recordo que vaig trucar al meu marit perquè estava aquí sola i el meu marit em deia, no, estàs de conya, no? I, no, vine allà, que hem d'anar cap allà, no s'ho creia. I, bueno, i em van dir que no, al final, o sigui, crec que vam estar com, no ho sé, 6 o 7 hores esperant i al final em diuen, no, l'òrgan no es pot trasplantar, no és per tu. Com que el fetge té la capacitat de regenerar-se, a banda del donant cadàver, també existeix la figura del donant viu. Una persona, normalment un familiar o un amic, que de manera altruista dona una part del seu fetge al pacient. Exacte. Hem de pensar que aquí a Espanya tenim una donació cadavèrica acceptablement alta, molt alta, de fet. Podem estar molt orgullosos, el que passa que ara amb el Covid això s'ha frenat una miqueta, no? Per el peron de les UCIs de potencials donants. Però que no passa això en tot el món, que hi ha molts llocs en el món on culturalment la donació cadavèrica no està acceptada. Japó, tot el món musulmà, i si tu vas a Turquia, vas a Egipte, vas a Corea, o vas a... Hi ha molts països on realment la donació cadavèrica és molt poc freqüent. I per tant, el que es fa servir és la donació en viu. Això què significa? Doncs que una persona... emparentada habitualment amb el potencial receptor, amb qui té la necessitat, s'ofereix per donar part del seu fetge per evitar que aquella persona mori d'una malaltia hepàtica. I això és un procés doncs, que pel donant és un acte de supergenerositat i d'altruisme, jo crec que els donants són herois, i que quan s'avalua aquests pacients doncs, es fa sempre a favor del donant, intentem no posar en risc el donant, el risc al que se sotmet el donant és petit, però no és zero. És a dir, el risc de mort del donant, encara que sigui molt remot, existeix. I per tant, són persones, jo crec que molt valentes i que per el seu familiar o pel seu ésser estimat, de vegades el seu amic de tota la vida, diu, jo m'arrisco a donar-te el teu fetge, em sotmeto a una cirurgia, patiré un procés de recuperació d'un o 2 mesos, però tu et salvaràs. Fa molts anys vam tenir, per exemple, un policia que li va voler donar a un altre policia, perquè deia que aquella persona doncs, havia estat com ell i que havia passat les mateixes dificultats i tenia un sentiment de pertanyença, encara que no es coneixien a la mateixa família i realment volia donar-li a aquella persona en concret. Portes el fetge d'una altra persona. Uf, sí. Explica'm aquest uf, sí, perquè suposo que també es deu pensar això, no? Sí, clar que ho penses. De fet, mira, quan em deies abans has pensat que l'operació té uns riscos, tot això, doncs sí que pensava molt en... Clar, perquè jo tinc una millor qualitat de vida, s'ha de morir una altra persona, no? I això sí que... O sigui, és complicat. O sigui, sí que et fa plantejar i et remou moltes coses, no? Perquè... I clar, i ara ser conscient... que no ets, és el que et deia abans, no connectes amb això tots els dies, a totes hores, però sí que en moments que la gent et pregunta connectes amb això, no? És que porto una cosa d'una altra persona, que ja està morta, lògicament. I és molt complicat. És complicat. I com a pacient, voldries que la relació amb aquesta persona i amb aquest fetge s'acabés aquí o voldries saber més? Ja sé que no es pot, eh?
Ja, si es pogués, no? Per exemple, voldries anar a la família i dir, ei, mireu, jo estic bé gràcies a això que sí, heu fet? Sí, això sí que m'agradaria. Sí, perquè clar, o sigui, igual que li estic eternament agraïda al Jordi, no?, per, bueno, per tot el que ha fet per mi i segueix fent, a tot la, bueno, és que tot l'equip sanitari, no només mèdic, però tot l'equip de cirurgia, de planta, o sigui, a tothom que ha fet possible que això... Clar, també és que com no li haig d'estar agraïda a aquesta família, no?, que ha fet aquest acte de generositat, vull dir, en moment de... Quan tens tu més dolor, que acabes de perdre una persona, no tenir l'empatia suficient com per pensar que... Clar, és que clar que m'agradaria poder... d'alguna forma contactar i dir gràcies, o sigui, m'heu canviat la vida, no? I aquesta persona m'ha canviat la vida. I també perquè penso, no ho sé, jo he tingut la sort de no perdre ningú molt, molt proper ni, no? ni molt, molt important per mi. Llavors, no, o sigui, puc imaginar-me el que és l'experiència de perdre algú, però no ho he viscut. Però sí que penso que tenir, no, la sensació de que almenys la mort d'aquella persona ha servit per algú, penso que potser a algú, no?, a alguns familiars els hi pot servir. I sí que m'agradaria donar-los les gràcies. O sigui, clar, i si, bueno, i si li pogués donar les gràcies a la persona que m'ha donat el fetge també, lògicament, però... El cas d'un trasplantament, no sé si estaràs d'acord, però és el típic cas on un ha de donar les gràcies mil i una vegades que tinguem un sistema de sanitat pública, no? Perquè si no seria absolutament inaccessible per al 99% dels mortals, no? Absolutament. Jo crec que és una dels grans bastions de la sanitat. El trasplantament o les cirurgies complexes o tota la cirurgia o tots els tractaments mèdics d'alta complexitat, realment, sense la sanitat pública, restringirien de manera molt important l'accés a la vida en aquests pacients, perquè molta gent no s'ho podria permetre, perquè és molt costós, això. És que jo em considero molt afortunada, ja no només perquè tinc el fetge d'una altra persona, sinó perquè tot això ha sigut possible gràcies al sistema que tenim aquí, no? Clar, en altres llocs és que és això, vull dir, igual que t'ho he dit a tu, o sigui, en un altre país o estaria endeutada o morta, o endeutada i morta, no? Abans estava parlant amb les infermeres i estava comentant el fet que una intervenció, un trasplantament, té una naturalesa diferent a altres, personal, vull dir, ja no mèdica, no, sinó personal. És a dir, a partir d'una situació negativa, d'una mort, es genera una cosa positiva, no? Totalmente. És una visió distinta. O sea, és dar vida de una persona que ha perdido la vida. Absolutament. Jo és que crec que el trasplantament enganxa els professionals que estem perquè és extraordinari tot el que hi ha al voltant. Tant el greu estat del pacient, que passa d'estar molt malament a estar bé, la part aquesta d'identificació de donants, però que transformes una malaltia o una fase terminal en una capacitat de vida en altres persones, i després el treball en equip i aquella sensació de que som tot una maquinària, que formes part d'una maquinària molt potent i molt especialitzada que pot donar aquest benefici a la societat, no?, o als pacients. Crec que això també als professionals ens resulta satisfactori i ens fa estar allà, especialment els cirurgians, per exemple, que tenen una activitat en uns horaris, i els anestesistes, doncs, penosos, viatjar per agafar els donants, crec que són els que tenen una part del sacrifici més important i la segueixen fent, i crec que és digna d'admiració. Cansada? No, la veritat és que no. Jo crec que ja hi estem acostumats, eh? Demà estaré més cansada. Però porteu dos trasplantaments seguits. Sí, bueno, i la setmana passada vam fer 3 trasplants de fetge i 2 trasplants de pàncreas. I a més amb l'activitat normal de fer consulta externa, etc., i visitar malalts, eh? T'acabes acostumant, però és bastant dur. Mm. I ara a quina hora plegueu? No, jo ara quan acabi me'n vaig a casa ja. I demà, bueno, demà en teoria he d'estar a les 8 del matí aquí, però bueno, es pot fer de més i de menys. Si són gairebé les 3 de la matinada. La vida. És el que hi ha. Hombre, és una vida, és dura, eh? Avui una mort inesperada ha activat tot un exèrcit de professionals mèdics que han treballat des de les 5 de la tarda fins a gairebé les 4 de la matinada. Infermeres, anestesistes, cirurgians,
Tots han treballat de valent per convertir una desgràcia en una segona oportunitat, en aquest cas, per la Xènia. Mira, l'altre dia, després de 3 anys, vaig trepitjar la mola. Vull dir que, clar, coses molt simples, que abans ho feia normalitzat, doncs, com qualsevol persona de 30 anys, i que a poc ho he deixat de banda perquè ja no podia fer. Portal Clínic és un projecte de l'Hospital Clínic de Barcelona i la Fundació BBVA.